Amb què arrenquem l'actualitat al detall dels minoristes avui, Pau? Doncs mira, comencem parlant de la decisió del Tribunal Constitucional de retirar l'euro per recepta per mantenir les taxes judicials de la Generalitat. En parlem amb el conseller d'Economia, Andreu Mascolell, bon dia. Home, està ratllat. No, perdoneu, està així des que he entrat a l'estudi. És normal. Ratllat literalment. No, és que això és que algú li ha donat un disgust. Molt fort, sí. Jo vaig quedar-me igual quan vaig llegir que en Raimon no era indepe. No va dir-ho, això. I què? No va dir. Va dir que no era indepe. Vine als concerts del Raimon, veuràs que no. Sí, ara vinc als concerts del Raimon. I què hem de fer? Que no va dir això. Què hem de fer amb Mascolell ara? Res, deixa'l estar. Si me permiten, y si no me permiten también, yo creo que la pobre criatura está sufriendo. Propongo sacrificarlo. No proposa res. Casualmente traigo aquí no. Un rotatil de viatge. No. Lo monto en un moment. Escolti, no. Vagis-se'n a fora, vol? Deja't el tevil de viatge. A veure, sí. Deixi's d'això. No se'l pot fer reaccionar de cap manera? Me lo compro en coronel no, tapio. Escolti, no, escolti, mire, deixi'm a mi. A veure... No funciona no això, va, eh? Mira. No va. Desencara si em permets, Mònica, hi ha un corrent de la psicologia conductivista alemanya que és molt adequat per desbloquejar aquests casos, eh? Voleu que ho provi? A veure, endavant sense fer-li mal, eh? Si us plau, que és el conseller d'Economia. La psicologia conductivista ho té molt clar. Som-hi, doncs. No! Qui ha sigut? M'han fotut una hòstia! No! Ha sigut... No, conseller, ha sigut només... Jo li estava picant a l'esquena i no reaccionava i en Martí Anglada ha tingut... Psicologia, Alemanya. Els del Constitucional, un altre cop. Sí, digues que sí, digues que sí. Pot ser que per un moment el Mascolell s'hagi convertit en el Puigcercós? Sí, té com duplicitat. Per favor. A veure, senyor Mascolell, bon dia. Ara que ja està amb nosaltres, bon dia. Bon dia. Bon dia. No, això era un dels meus normals. Sí, clar, tu dius, bon dia, per què no has de tornar 40 milions d'euros? 46, concretament 46. Vale, gràcies. Bé, però per si de cas, el millor serà fer una mica de guardiola perquè a la caixa hi tinc a veure 12 euros, un croissant de Frankfurt, que guardo per quan arribin les vaques magres a debò. I com pensa pagar si li fan tornar tots aquests diners? Doncs ha arribat el moment d'aplicar el pla Còndor, com fan al Perú. És el que ho diu pel creixement de l'economia peruana, que ara s'ha situat entre els països emergents. No, el pla Còndor que fan els peruans a la plaça Catalunya. Què vol dir? Va, que passi en Quico Homs, que m'acompanya a la flauta de pa, i jo toco la guitarra. Senyores i senyors, respetable público, en directo desde l'altiplano, Andresito y los llamas del pati dels tarongers les ofrecen el Còndor passa. Espera, que connecto la base. Ah, sí, allò, amb l'altaveu, no? Que sempre hi ha la base amb l'altaveu. Vinga, a veure. Endavant. Molt bé. Hola, una voluntat per Catalunya, sisplau. Toca bé el Quico Homs, eh? Toca de puta mare. No està mal, eh? No està mal. Podríem fer un concert, amb en Quico. Una voluntat per Catalunya, sisplau, senyora. Senyora russa, una voluntat per Catalunya. Senyor japonès, no, el Sidoní han de tocar, no els hi passi el plateret, vol fer el favor? No, si és per nosaltres. No, però deixi'ls estar, que estan assajant. ¿Cómo me gusta la música bolivariana? Ha sido oírlo desde Caracas y venir directamente aquí. ¿En què continuem l'actualitat? A veure, crac, has assajat algun acudit que et surti una mica millor que aquell anterior que has intentat fer quan has acord de Vitassa? No t'ha fet risa. No és que no fes risa, que dius tu. Vale. És que no tenia ni... Era de mal gust. Bueno, enxocava l'equívoco de banyar-se. Sí, però era de mal gust, a més a més. Hòstia, pues si t'explico l'original... No l'expliquis. No eren diàleg. A veure, molt bé. A veure, continuem. Sí, perquè hem de parlar de la renovació del Lionel Messi. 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 Sembla que l'acord està a punt de tancar-se i seria per uns 20 milions d'euros nets i fins al 2018. Hòstia, n'hi ha com, no? No, tu... S'ha tornat a quedar clavat. Permeteu-me una mica de conductivisme. No, una merda. A veure, què li passa ara, senyor Mascolell? Esteu dient que Messi costa 20 milions? Amb aquests diners podria acabar amb les llistes d'espera. T'operarien abans que et diagnostiquessin. Creieu que si m'apunto al dir i em poso una mica en forma, podria fitxar pel Barça? Home, no sé si es podrà posar al nivell del Barça, eh?
he vist jugar al Barça aquesta temporada. No, home, no sigui cruel, va. I crec que entre jo, la Irene Rigau i la Núria de Gispert, jutaríem més vegades a porta. Escolti, per favor. Escolti, que està a punt de... té possibilitats de guanyar la Lliga, el Barça. Sí, exacte. Ui, sí, sí, aprofitem sí, sí, que tenim nosaltres en Toni Zubizarreta perquè ens parli d'aquesta ampliació de contracte de Leo Messi. Bueno, pues al final les he dicho que no a él y a su padre. ¿Qué? ¿Qué digo? ¿Qué? Les digo que no. Es que luego viene la FIFA y me cruje por fichar menores. Ya no voy a caer más en esa trampa. Pero a ver, Messi tiene 26 años, ¿eh? Anda ya. No me la vais a meter doblada como los coreanos. Si mide 1,50 m y vino con su padre. Pero potser no es gaire alt, pero es mayor de edad. No me si té una criatureta fantàstica, clar. Què està dient? No està dient. Va, això no passa, no, clar. És significatiu de res, Mònica, jo el primer fill vaig tenir amb 14 anys. Tu ets un cas malaltís. Ah, pues será que tiene 14 años. No, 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 escolti, que té 26 anys. Lo estás diciendo en serio? I no l'ha renovat, que tothom està esperant això? Pues no veas cómo se va a poner la gente conmigo ahora. Va, clar. Bueno, queríais que renovara el equipo, ¿no? Pues ya está, que nunca estáis contentos, joder. A veure, Andoni, no que, això és Messi. Inqüestionable, m'entens? Vull dir, no fem bromes amb estem això. Espera, que voy a hacer una llamada. Estem parlant del millor jugador del món, Messi. Después de Di Stéfano. Porque, oye, aquí truca. ¿Qué hacemos con el Messi? No, joder. Andoni, això, diga sí, sí, sí. Sí, di que sí, sí, sí. Exacte. Vaig trobar Terribas. Ja està. Sí, ja està, Mònica Terribas con el sí, sí, haciendo campaña, como siempre. Oye... Yo he visto a ese muchacho. ¡Home! James Stewart. ¡Sí, señor! ¡Corre como el mismísimo demonio! ¿Lo visteis contra los Broncos de Denver? No, no, no. Corrió 20 yardas e hizo 3 home runs seguidos. ¡Que me aspen si no es cierto! Si me atragantó la tarta de arándanos, maldita sea. A veure, senyor Stewart, les yardas són del futbol americà i els home runs del béisbol. Està barrejant aquí coses que no tenen res a veure. Ha pedido que le aspen. Yo le puedo aspar, no, si quiere. No, no, yo sé lo que es aspar. Ahí está lo maravilloso del caso. Este muchacho es el único capaz de jugar a fútbol y béisbol al mismo tiempo. S'ha especulat molt amb les condicions que demana Messi. Entre altres coses, s'ha dit, atenció, que exigia que el Barça fitxés el Kun Agüero i que es mantingués a Pinto. Bueno, hi ha altres coses que no s'han dit, eh? Com ara, què? A veure, mal m'estaldir-ho, però sí, també estava en proposta que em fitxessin a mi per animar els entrenaments. A veure, Lluís, la teva música és fantàstica, però dubto que motivi gràcies massa en un entrenament. Perdona. A veure, fixa't que els gimnasos normalment posen música més animada, no sé, a veure, a Pep, tindries alguna música de gimnàs perquè entengui el Lluís el que sona en un entrenament, més o menys? Clar, és això, que es tracta com més de motivar, d'animar, una música amb un ritme. Sí, bueno, no? Perdona, Pau, però la meva música motiva i anima perfectament igual. Ja ho veuràs. He portat unes bicis estàtiques i el piano de cua per fer una classe de spinning. Ara hem de fer una classe de spinning? Exactament, va. Perdoneu, spinning és petar-se grans? No, no, no. És anar amb bici. Vale. Va, jo faré de monitor, ja podeu pujar tots les bicis. Les bicis estàtiques, molt bé. I amb aquesta música. Au, va. Ànima, aquests culets. Assassins. El ritme, eh? Del ritme de la cançó. El ritme de la cançó, quin és? Esclar que sí. El no pareu. Un, dos, un, dos, així fins a Itaca. Ja deia jo que això anava tot molt lent. Els meus glutis són tan tot petits que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur de veure-los. Oye, muchacho, me estoy durmiendo. Esto no es spinning ni en nada. Yo sí que sé motivar a la gente. Vamos, Pepe, cámbiame de música. Venga. ¡Vamos! ¡Arriba todos! ¡Al que baje el culo lo fusilo! ¡Ya veas cómo se pone todo aquí! ¡Sí, señor! ¡Marcha correspondiente! ¡Dale, muchachos!